Molt bé, cursaris. Continuant amb les vostres missions, us vull parlar de les plantes, concretament de les parts de la planta. Primer, trobarem les arrels. L'arrel és la part de la planta que sol créixer sota la terra i per això no la veiem. Dóna sostén a la planta i absorbeix l'aigua i les substàncies minerals perquè aquesta pugui créixer. A continuació, la tija és la part de la planta que li dóna estabilitat. A més, transporta l'aigua i les substàncies minerals fins a les fulles. Les tiges poden ser herbàcies o llenyoses, dures i gruixudes. Les fulles. Les fulles permeten que la planta respiri i fabriqui el seu propi aliment. Per això són de color verd. Un altre element que no totes les plantes tenen són les flors. Les trobem de molts colors i formes diferents. De les flors naixeran els futurs fruits.